Fem un viatge en el temps. Retrocedim 35 anys i anem, per tant, al 1984. Aquesta era la imatge en un ple del Parlament de Catalunya. La votació ha estat el següent. Ens situem a la primera legislatura i només 8 dels 135 escons els ocupaven dones. A simple vista ja es veu com predominen els grisos i negres d'americanes masculines i com els oradors són majoritàriament homes. Rafael Ribó ha defensat la proposta del recurs dient que els pressupostos de l'Estat... El Parlament actual és ben diferent. A l'hemicicle ara hi seuen 60 diputades, representen el 44% del total. Ho ha possibilitat, entre altres, la Llei d'Igualtat del 2007, que estableix que cap dels dos sexes pot representar més del 60% a les llistes electorals. Tot i així, aquesta tarda es veurà una imatge encara més insòlita, perquè els 135 escons del Parlament els ocuparan dones. A partir de les 5 de la tarda començarà l'anomenat Parlament de les Dones, i en volem parlar avui. Ho farem amb Adriana Delgado, que és secretària quarta de la mesa del Parlament i que avui serà presidenta d'aquesta mesa en aquest ple històric, aquest ple de les dones. Benvinguda i bon dia. Bon dia. Gràcies per ser als matins de TV3. També ens acompanya Montserrat Pineda, que és vicepresidenta del Consell Nacional de les Dones de Catalunya. Bon dia també i gràcies per ser als matins de TV3. Bon dia, moltíssimes gràcies. Avui veurem, sens dubte, una imatge que per si ja serà històrica i significarà que alguna cosa ha canviat, però també voldrà dir que altres coses han de canviar. Quins són els principals reptes que es posaran avui sobre la taula, que avui entraran en aquesta cambra del Parlament de Catalunya? Bé, d'entrada, aquesta imatge inèdita, com comentaves, serà la primera vegada que passa al Parlament i això ja dona un repte, no? Uh-huh. Que volem que aquesta visibilitat de les dones, no només diputades, sinó també d'entitats, hi han de ser més, no? Uh-huh. Hi han de ser encara més. I avui comencem amb aquest Parlament, però que ha de tenir, doncs, sobretot, més recorregut, no? 60 dones diputades. Sí. Les altres 75, com s'han escollit? De quins àmbits vindran? Bueno, bàsicament, nosaltres, en primer lloc, volia agrair també la possibilitat de poder-ho explicar, perquè crec que és molt important que no solament es quedi en aquesta tarda, sinó que al llarg de tots els recorreguts dels mitjans de comunicació ho tingueu molt present, no? Mm-hmm. Perquè precisament el que volem és que sigui molt més enllà d'una imatge, d'una foto, no? Que volem que realment tingui una trajectòria. Per poder tindre aquesta trajectòria, hem estat participant gent de base, no? O sigui, hem participat a través del Consell Nacional de Dones de Catalunya, uh-huh. En el que nosaltres, com a entitats que estem representant les entitats de Catalunya, les entitats de les diferents assemblees territorials i dels grups temàtics que nosaltres estem treballant. Llavors, el que vam fer és, com nosaltres volíem que aquests temes claus per nosaltres estiguessin en l'agenda política, vam realitzar 6 grups de treball, no? I en aquests 6 grups de treball les entitats del Consell Nacional es podien presentar per treballar en conjunt. Con lo qual, les dones que estaran avui en els escons són les entitats del Consell Nacional de Dones de Catalunya. Uh-huh. Sí que és cert, com hi ha grups parlamentaris que no tenen tota la representació, no tenen tots els escons, el que aquests grups en el que han realitzat ha sigut convidar també entitats pròpies o entitats afins, uh-huh. o regidores que han estat assessorant aquesta altra banda, no? Però també es compten d'alguna manera en aquests escons que formen per nosaltres. Avui segurament l'hemicicle se'ls ha quedat curt, no? Segurament hauríem volgut convidar-hi moltes més dones. Sí, de fet, hem d'habilitar alguna altra sala dins el Parlament, mm-hmm. perquè, com tu deies, ens hem quedat curtes, no? Més enllà de les entitats, doncs, els grups parlamentaris també han fet les seves pròpies invitacions, per exemple, doncs, parelles dels presos polítics, mm-hmm. també diputades que en el seu moment van treballar doncs, lleis, com en anteriors deies, legislatures. Exacte, com tu deies, no? La Llei d'Igualtat en anteriors legislatures, dones que han tingut o tenen determinats càrrecs que hi van vinculats. Uh-huh. I sí, se'ns ha quedat curt l'hemicicle i, per tant, habilitarem alguna altra sala al Parlament. Vull dir que avui les dones ocuparem el Parlament. El Parlament en ple. Sí. I totes aquestes dones presenciaran la lectura de les conclusions d'aquests 6 grups de treball que han vingut treballant les últimes setmanes. Es llegirà
una declaració conjunta amb les principals conclusions, amb els principals reptes que es posen sobre la taula. Per on anirà aquesta declaració? Clar, tot això està alineat a lo que seria el que nosaltres anomenem la plataforma d'actuació, no, de Beijing, que és la plataforma que, política de l'agenda de Nacions Unides de les dones, no, que en el març de l'any que ve farà 25 anys. Ho dic perquè tots aquests temes que nosaltres hem estat treballant, tant amb les diputades com el Consell Nacional de Dones de Catalunya, precisament estan alineats en aquest sentit. No? Són els temes principals que en aquell moment es van assenyalar, amb la qual cosa parlarem dels drets humans de les dones, no? En un sentit, podem recollir tots els temes claus, no solament el tema de la igualtat, sinó amb el tema d'elements com, per exemple, els conflictes armats, l'impacte que tenen els conflictes armats amb les dones, no? Tot el tema de la participació política i social, el fet, per exemple, de que el Parlament avui, no, ens sobti de que siguem tantes dones, té que veure precisament amb la mancança, no, com heu posat en evidència en les imatges, no? Però això també significa necessàriament polítiques actives perquè les dones puguin participar, no solament en espais com el Parlament de Catalunya, sinó a les empreses, a les entitats, als mitjans de comunicació, no? La presència de les dones, per exemple, en el tema dels mitjans tan important. Vostè avui serà al Parlament i seurà en un dels escons? Sí. Per vostè, que no està habitualment en aquesta posició, en ocupar un dels seients de la cambra legislativa, té la sensació habitualment que se'ls escolta prou a les entitats que treballen pels drets de les dones, que això, el missatge que vostès envien, i que normalment és molt ben acollit, però que arriba realment a les estructures dels partits polítics i serveix per fer alguna cosa? Bueno, jo crec que no suficientment, no? Perquè una de les coses que sí que canvia, i aquesta lògica que normalment és que ens escolten, és que nosaltres aquesta veu ha estat incorporada des de l'inici, no? I jo crec que el canvi de paradigma, el canvi de la lògica, és el més important que nosaltres, o per almenys per al Consell, és una de les qüestions més importants en aquest Parlament. Perquè ja no solament que ens escolten, sinó que la nostra veu està alineada també amb les que habitualment estan són les electes i estan sentades en aquests escons. El que vull dir és que ja no és solament que nosaltres com a persones expertes, com a dones expertes, com a entitats expertes, se'ns escolti, sinó que hem estat negociant de forma conjunta, no, el que volem que surti del Parlament. I aquesta és la diferència, no, que hem estat entre iguals i hi ha hagut un reconeixement mutu, tant nosaltres amb les diputades, amb les dificultats que també tenen les diputades. No? Perquè una de les qüestions que nosaltres assenyalàvem, no, i que de forma conjunta assenyalàvem, eren, per exemple, la violència que reben les diputades pel fet de ser dones, que és diferent que ho poden rebre els companys. Sí, no? De què estem parlant? Jo voldria afegir aquest canvi que deia la Montse. Potser les entitats, els seus espais de participació en el Parlament són uns altres, no és a l'hemicicle, sinó que, per exemple, poden fer compareixences a les diferents comissions que tenim, però avui ho fem diferent i hi ha aquesta barreja entre diputades i les representants d'aquestes entitats. I, a més, ho fem a l'hemicicle, no? Que és on es prenen aquestes decisions. I ha canviat aquesta manera de participar i de col·laborar, també. Per una part, les entitats han treballat aquests textos, que són la base de la declaració, però, a més, hi ha hagut una feina afegida de col·laboració entre entitats i diputades, perquè també, de fet, la feina de debat i de negociació entre les diputades és més habitual. Però hem sortit d'aquest model habitual. A què es referíeu quan parlava de violència que reben les diputades pel fet de ser-ho? Bueno, totes les qüestions que nosaltres veiem, per exemple, a les xarxes, no? Que quan una de les diputades o una regidora o una alcaldessa, no, fa qualsevol acció, ja no solament hi ha insults pel fet de la seva tendència política, no? Sinó realment per el fet, pues, això, no? De pues, insults masclistes o desqualificacions masclistes que estan posant en evidència la necessitat d'un canvi d'aquesta societat. No? Vostè s'hi ha trobat? És evident que això passa. Sí que reps insults o desqualificacions, no? I sí que trobes que moltes vegades també et tracten diferent pel fet de ser dona. Això passa i és evident que ho hem de lluitar. Això no incentiva la participació de les dones en aquest nivell d'exposició pública, no?
No, però hi ha moltíssimes... S'ha de tenir la pell més grossa per poder estar en una posició... Hi ha moltíssimes coses que no incentiven, no? Per tant, jo penso que aquí hi ha d'haver una voluntat entre totes i tots d'evitar aquestes coses i fer que hi hagi aquest compromís per part de tothom per facilitar aquesta participació tant en l'àmbit social com en el polític. Jo crec que una de les coses importants que estan vinculades precisament amb aquest Parlament és la idea de començar a trencar alguns elements que pensem que són naturals i que precisament amb la lluita feminista i amb generar aliances, no?, molt més enllà dels interessos particulars. No? El fet, per exemple, de poder parlar de violència, de poder parlar de drets laborals, de poder parlar dels drets de la participació social, el que estem fent és generar aliances cap al futur. No? I jo crec que aquesta és la clau. Ja no és solament una qüestió de pell, és una qüestió de generar posicionaments comuns per poder treballar plegades. No? De fet, la declaració és això, no? Hem treballat per trobar aquest posicionament comú. Un posicionament comú que després tornarà aquest ple del Parlament, ara sent un ple ordinari, els dies 24 i 25 de juliol s'aprovaran aquestes conclusions. Aquest és el pas definitiu perquè això no quedi en paper mullat. No definitiu, sinó el següent pas. Això acabi d'entrar en les estructures legislatives. Volíem anar més enllà, no? Exacte. Hi ha aquest primer pas, que és que la declaració institucional que llegirem i que aprovarem avui passi a un ple ordinari els dies, crec que 24 i 25 de juliol, i això ha d'anar més enllà també a crear més debats. Doncs, per exemple, i ho hem parlat amb aquest grup de coordinació que teníem entre el Consell Nacional de Dones i les diferents diputades, pot donar peu doncs, a un intergrup, també a un ple monogràfic al Parlament, fins i tot doncs, propostes de resolució més concretes que surtin d'aquests textos que han elaborat les entitats. La declaració d'avui ha estat pactat ja amb tots els grups polítics que serà aprovada el 24 i 25 de juliol? Sí, sí. Aquest és el treball que s'ha fet fins ara. Les declaracions institucionals, de fet, totes al Parlament han de ser per unanimitat. I avui doncs, ja tindrem la signatura de tots els grups parlamentaris per poder-la llegir i aprovar. Un dels grups de treball ha estat en l'àmbit dels drets laborals i econòmics. La bretxa salarial aquí seria el gran quid de la qüestió, no? Sí. I el sostre de vidre. Sí, i per sota, també. Vull dir, una de les qüestions importants amb el tema dels drets laborals i econòmics precisament és entendre que el funcionament del sistema moltes vegades ens deixa aquest d'expulsar-nos, no? Forma part precisament de com es genera aquest sistema, no? Un sistema que moltes vegades no està en la cura i no està en el reconeixement del treball igualitari que realitzem les dones i els homes, no? Con lo qual, el que hem volgut és assenyalar molt més enllà de la bretxa, no? Posar quines són les condicions que nosaltres necessitem per realment poder treballar en les mateixes condicions o en les condicions que nosaltres necessitem, no? Perquè moltes vegades s'entén l'igualtat com l'equiparació, no? I anem molt més enllà. Hem parlat de pensions, hem parlat de pobresa, hem demanat un pacte nacional contra la pobresa, que jo crec que és una de les qüestions més rellevants, perquè si no lluitem contra la pobresa, les bases socials, això dificultarà la possibilitat de que les dones puguin ser talentoses i puguin arribar, per exemple, a les empreses, no? Hi ha moltes dones que s'aixequen cada dia, que són emprenedores i que estan invisibilitzades. Aquest també per nosaltres és un tema rellevant, tant del Consell com en el Parlament. No? Això passarà a finals de mes pel ple del Parlament. Després, el recorregut ja entra en una altra fase. Quin temps es marca, no? Quin termini es marquen perquè això tingui resultats fefaents, per exemple, en aquest pla nacional que ara demanava? Una de les qüestions per nosaltres és que al març de l'any que ve, no, Beijing fa 25 anys, no, el que és la plataforma d'acció de Beijing. I nosaltres internament, el Consell Nacional de Dones de Catalunya, ens hem marcat veure aquests mesos com serà el recorregut. No, no hem d'oblidar que la nostra idea com a Consell Nacional de Dones de Catalunya també és la possibilitat, conjuntament amb el Parlament, si així ho desitja, la possibilitat de poder estar presents a Nacions Unides, que portem uns quants anys, uns quants, em refereixo 20 anys, anant a aquestes reunions internacionals, precisament, donant la nostra veu com a Consell, i el que ens agradaria és poder-ho portar fins i tot a Nacions Unides l'any que ve. I això significa necessàriament la possibilitat de poder seguir treballant en aquests mesos per poder visibilitzar el treball que hem estat realitzant. No? Con lo qual, a mig termini tenim fins al març, i a llarg termini el que vulguem.
Molt bé. 8-9 mesos. El Parlament, com que també va per períodes de sessions, hem d'esperar que arribi el proper, a partir de la tardor, també per demanar que es faci aquest ple monogràfic. Per posar el fil a l'agulla. Pel que fa al dret a la participació social i política, en parlàvem al començament, veient aquella imatge, que realment necessitava poques explicacions, de l'any 84, no? En un ple del Parlament en què només hi havia 8 diputades d'un total de 135. La llei d'igualtat del 2007 va fixar quotes electorals, aquest mínim de 40%, d'homes o de dones, i està clar que ha marcat un abans i un després, i no sé si en aquest sentit serien partidàries de marcar quotes com aquestes en altres àmbits, vista que aquesta proposta i aquest mandat ha estat efectiu. Bueno, és una de les propostes que precisament planteja la declaració, no? La possibilitat de seguir marcant les quotes, no? La llei d'igualtat no solament parla, no?, de les institucions, sinó també a les empreses o als sindicats o a totes aquelles institucions que la participació sigui deficitària. I quan dic que la participació sigui deficitària, significa que sigui discriminatòria. Ho dic perquè moltes vegades el que no veiem és l'impacte que té aquesta participació limitada, no? O al contrari, la sobrerepresentació dels homes, que jo crec que és un dels elements que hem de començar a treballar, no? És perquè aquesta sobrerepresentació segueix sent vista com a normal. Dins del Parlament, per exemple, estem també elaborant el Pla d'Igualtat, que és una altra de les propostes de la presidència de Roger Torrent. Per exemple, també, doncs, jo soc una de les afectades a la mesa del Parlament. De fet, fins fa molt poc era l'única dona. Ara tenim una altra secretària, la Laura Vilche. Són 7 membres en total, ara són 2 dones. Per tant, també dins d'aquests diferents documents, en aquest cas el Pla d'Igualtat Futur del Parlament, doncs marcar una mica també aquestes quotes. Si els grups parlamentaris han de proposar persones que han de fer aquest paper de representació, doncs que hi hagi més igualtat, no? Que no pot ser que hi hagi aquesta presència tan elevada d'homes, no? En els òrgans de decisió. Per què costa tant a les estructures dels partits obrir-se al que és o hauria de ser normal? Bueno, hi ha diferents condicionants, no? Crec que els homes doncs, sempre estan disposats, no? A aquest pas endavant, no? A posar-se al capdavant, a proposar-se ells mateixos. I nosaltres potser doncs, tenim altres dificultats. Per exemple, no hi ha realment una conciliació familiar, i això, per exemple, és un dels elements que poden dificultar que es prenguin responsabilitats quan, evidentment, les pots prendre amb total igualtat i amb els mateixos resultats. De tota manera, digui. No, bueno, bàsicament perquè els partits, com qualsevol altra institució, no estan, no, estan tenyides d'aquest patriarcat, con lo qual les relacions de poder, les relacions de subordinació respecte a algunes de les normes bueno, pues, ens condicionen, no? I tant els partits com els mitjans de comunicació, com el Parlament de Catalunya, com fins i tot les entitats del tercer sector, estan condicionades per aquestes normes, no? Vull dir que no són alienes. I més que ho estaven en el passat, tornem a aquelles imatges de l'any 84, dues de les protagonistes d'aquell primer Parlament, dues de les 8 dones que hi havia, Rosa Barenys i Concepció Ferrer, van ser fa ben poc en aquest programa Els Matins i recordaven així aquella època. Era la primera vegada que 7 dones posàvem els peus en l'hemicicle, perquè a la Generalitat Republicana no hi va haver dones. Aleshores, era emocionant entrar en el temple de la democràcia. I el temple de la corbata. I el temple de la corbata, exactament. I tindre el teu escó i a partir d'allí poder fer coses. El Parlament no deixava de ser un reflex del que era la pròpia societat. I llavors la dona ha anat adquirint consciència de les seves responsabilitats socials, més enllà de les responsabilitats familiars en les que potser estava més circumscrita la dona en aquell moment. És ben bé això que deia ara, no? Que hi ha altres coses que s'han posat per davant perquè tampoc s'ha facilitat. Exacte. Sí. Aquests condicionants, com deia la Montse, doncs, també són els que hem d'anar canviant, no? Aquests models. I això solament es canvia en una educació real, en una educació que realment sigui coeducadora i que transformi no solament en qüestions superficials, sinó que realment aporti als xavals i a les xavales nous referents, no? I aquests nous referents són importantíssims que es donin en tots els àmbits, no?
Un bon referent podria ser una presidenta del Parlament o una presidenta de la Generalitat. Sí, de fet, hem tingut una presidenta del Parlament, sí, que en aquests moments dues, està... Dues. Bueno, sí, Carme Forcadell. Les dues. Sí. Disculpi, no, disculpi. Em referia en aquesta darrera, perquè jo crec que la Carme sí que va fer, la presidenta Carme Forcadell sí que va fer un esforç perquè introduir precisament els elements d'igualtat en el Parlament de Catalunya, amb la qual cosa per nosaltres és molt important la seva figura i com va transformar al Parlament. Això no significa que l'altra presidenta no ho fos. No? Uh-huh. Jo aniria més enllà, o sigui, seria absolutament rellevant que el govern tingués una presidenta, no? Però per poder-la tenir, per poder aquesta validesa legítima, no? que tindria, crec que tenim que seguir treballant també en el que serien les bases. No? Uh-huh. La possibilitat, per exemple, dels partits, que això és una opció, però això no significa que sigui l'única opció, la possibilitat de les llistes cremalleres, altres opcions, no? Però jo crec que el que és rellevant és, per exemple, que els partits polítics tinguin pla d'igualtat com altres institucions que posin en evidència que per poder arribar, no, a presidir un partit o per poder arribar a una estructura també es tenen que canviar les formes, no? Perquè ja no solament és una qüestió de representació, és una qüestió de com fem les coses. I el que intentem en aquest Parlament de les Dones també és posar en evidència que tenim que fer un canvi de com fer les coses, perquè no podem seguir utilitzant models masculinitzats per arribar a un poder, no? Perquè el fet de ser una dona no significa que siguis feminista, significa que ets una dona. Uh-huh. I el que realment hem de transformar són les maneres. No? I aquí, molt clarament, nosaltres apostem que la manera té que ser la cura al respecte, però també el canvi de les estructures que sostenen el sistema. No? Sí, afegir aquests canvis de models que comentava la Montse i que esperem també que en aquesta relació entre els grups parlamentaris, les diputades i també les representants de les entitats, a través del Consell Nacional de Dones de Catalunya, en aquest cas, doncs, també suposi un canvi en aquestes maneres de fer. Doncs tot això és el que es posarà sobre la taula d'aquí a 8 hores, a partir de les 5 de la tarda, en aquest ple històric al Parlament de Catalunya, aquest ple de les dones, amb 135 dones a la cambra, amb més encara que estaran en sales adjacents, i amb unes conclusions que a finals de mes aniran a un ple ordinari, i veurem si al mes de març, potser les haurem de tornar a convidar per veure si complim el que es promet avui. Montserrat Pineda i Adriana Delgado, gràcies per ser avui als matins, a poques hores d'aquesta jornada històrica, en aquest dilluns 1 de juliol, en què, abans de repassar la resta d'assumptes i d'anar, per exemple, a Hong Kong o també a Brussel·les, on continuen negociant el repartiment de càrrecs de la Comissió Europea, per cert, de moment, sense cap dona a les travesses, això també és significatiu. Sí, sí.